A la Festa Major de Terrassa 2015 tindrem més de 344 activitats. Activitats culturals, esportives i també d'oci, organitzades per més de 100 entitats. La gent gran, evidentment, hi participa i col·labora, perquè també diu la seva, opina sobre quines li agraden més, quines no, què canviaríem. Com ho tenim tot preparat, comencem. Del 3 al 8 de juliol, Terrassa celebra la Festa Major, un gran esdeveniment que combina la tradició i la innovació amb la participació dels ciutadans i ciutadanes i de les entitats i associacions. Diversió per a totes les edats, propostes culturals diverses, una gran festa de la convivència i d'expressió de la nostra identitat com a ciutat. A diferents espais de Terrassa trobarem activitats que faran que aquests dies siguin moments d'alegria. I per parlar del tema de la Festa Major d'avui ens acompanya la Rosa Maria Rivera, que és la primera tinent alcalde, Drets Socials i Serveis a les Persones i regidora de Gent Gran. També la Carme Vila. La Carme Vila és la vicepresidenta de l'associació Amics i Amigues del casal Anna Murià, el Felip Elosegui, que és president del Centre Cultural El Social, i el Carles Llongueres, director de Coral Rossinyol. Sé que tots els quatre, a part d'això, feu moltes altres coses, que no us agafa de nou això, que teniu un bagatge molt, molt interessant. Rosa Maria, primer, benvinguda aquesta setmana, com aquell que diu, has entrat a la porta gran de l'Ajuntament. Mai tan ben dit. Ben dit. Espero que quedi ben de bat a bat. Et desitjo el millor, felicitats. Moltíssimes. En aquest programa ens veurem més d'una vegada, perquè com ets regidor de la gent gran, segur que col·laborem amb moltes coses. Primer de tot, quins són els objectius més generals? Quin és el camí que haurem de seguir a l'Ajuntament de Terrassa adreçat a la gent gran? Bé, tenim unes línies ja extretes de fa un temps, no? Que la idea és mantenir-les, però bàsicament una d'elles és estar al costat del teixit associatiu de la gent gran, seguir-ho potenciant i que això ens reporti mútuament, tant a l'Ajuntament com a l'entitat, una reversió d'interessos i d'idees, en aquest cas. Un altre objectiu que penso que és molt important és posar i seguir posant en valor aquestes persones que han ajudat a que la ciutat de Terrassa avui en dia estigui de la manera que està. Jo encara recordo quan era petita, barris que realment eren foscos, que no tenien pràcticament lloc on anar a jugar, i que els nostres avis, doncs, en aquell moment ja feien un teixit i ens ajudaven a que la ciutat semblés una mica més grisa. Actualment això ja no passa, i per tant una miqueta donar les gràcies i en aquesta generació que ens han aportat, doncs, que la ciutat estigui d'una altra manera. Aquest és un altre objectiu. També, per exemple, en aquest cas que estava parlant, seria la promoció del Terrassa Ciutat Amiga de les Persones Grans, que després em sembla que en parlarem una miqueta, Jordi, i que és un projecte molt interessant. Ja que en parles, aquest projecte l'hem portat cap a l'OMS, sí, ens l'han d'aprovar, i em sembla que cap al setembre tindrem bones notícies, Rosa? Bueno, espero que sí. Portar un projecte a l'OMS, a l'Organització Mundial de la Salut, que ens aprovin un pla i que per aquest pla siguem pioners a nivell de tot Catalunya, jo penso que això és extraordinari i que és producte, doncs, de la regidoria que fins ara ha treballat, i per tant és fantàstic. Jo l'entomo amb moltes ganes, la veritat. Continuaràs aquest trajecte i també aquest, el de, segur, del sí. Sempre Acompanyats, que és un projecte que després, abans d'acabar la primera part, en parlarem, perquè tenim un telèfon molt interessant, és el tema de la solitud no volguda. És una diagnosi, estàvem parlant abans. El Sempre Acompanyats és aquelles persones grans que realment no vulguin estar soles, intentar dins del territori de tots els districtes cercar quina és aquella persona que està sola i no vol estar sola, de forma que elaborem un teixit associatiu perquè aquestes persones grans se sentin acompanyades, ja sigui per una persona de mitjana edat, ja sigui per una persona més jove. Això una miqueta a través dels diferents associacions de la ciutat és el que estarem treballant. Això aviat, el mes de setembre, ho veureu a la pàgina web. Després de Festa Major i vacances tindrem tot això, que ja veuràs, sí, ara que tindrem moltes sorpreses. Estem una mica aturats. Una mica aturats. Rosa Maria, tu portes més de 30 anys amb el que és l'educació musical, sí. Estàs la primera directora de l'Escola de Música al Conservatori de Terrassa, una persona molt activa. A nivell associatiu, participatiu, tu com veus que la gent gran hi participi tant i cada vegada més amb tots els espais culturals, ara que ve la Festa Major? Ara que ve la Festa Major, no només amb la Festa Major, però sí. Jo crec que actualment la gent gran
Teniu unes ganes de viure la vida que potser abans no es tenia, no? Tenim una situació també econòmica una mica diferent i que també ens permet accedir a petites coses que potser per les hores de treball que havíeu dedicat a l'empresa i a la família no podíeu tenir. Aquest petit marc que ens dona la llibertat de a vegades acompanyar el nen, a vegades el net, però que també saps allò que t'agrada i que li destines un temps. Per tant, aquest temps pot ser lúdic o no tan lúdic, però quan es converteix lúdic es converteix en que la festa major la vius doncs, en plenitud. No? En plenitud. Parlaves una miqueta de l'abans, que abans les coses eren potser una mica més grises, una mica més complicades, i el Felip ens en pot parlar d'això, perquè ell és l'expresident del membre fundador de l'Esbarc Agarenc al Social. Tu has viscut dècades i dècades enganxat, com aquí diu, a la cultura popular. Tu en aquestes dècades has vist molta transformació a nivell de la cultura popular, però també de la festa major, Felip. Sí, aviam, has parlat abans que has presentat que hi hauran 344 activitats. Això abans no hi era. No hi era. Però radicalment no. Es feia ball al casino, o al gran casino, o a tres punts de la Rambla, i sardanes en un punt determinat i para de comptar i poca cosa més. Sí. I poca cosa més. En canvi, des de fa uns anys, jo diria que a l'esclat va ser quan van venir els ajuntaments democràtics, hi va haver-hi un canvi radical, s'hi han anat afegint activitats i activitats i grups i grups i grups d'una manera paulatina, molt bona, generalment molt encertada i que s'ha convertit en algo tan natural que ens sembla, o hi ha molta gent que els hi pot semblar, de que això ha sigut sempre així. Jo recordo, posaré un exemple d'això que dic, de que per molta gent, per moltíssima gent, el monument de la dona ha estat sempre. Forma sí, sí. Part de Terrassa. I quan els hi parles de que l'avinguda aquella de la Renfe era una cosa, com deia, era una cosa fosca, lletja. Amb la barrera. Diuen, no pot ser, amb la barrera, amb el puntet que anava per sota de la via. Diu, no pot ser, però si això... I és perquè la gent ens acostumem a lo bo i per sort, el nostre cervell va deixant enrere el que no és tan bo. El bo d'això és que anem tirant endavant. Abans era gris i ara tenim molts colors. La Carme sap això dels colors perquè és una persona molt activa, portes molts anys amb activitats, cantes al Cor 2000, també és la presidenta de Veneres del grup Bon Dia. És molt important, oi, que la gent gran estigui activa, participi, tingui el cap distret, com diu el Felip. A més a més, si és creatiu, encara millor, oi? Pues sí, jo crec que sí. Jo crec que és bàsic amb les persones grans que puguem fer tots aquests afers que fem amb cantades, perquè cantar, ja si quan un es lleva i ja canta, ja comença a portar l'esperit a dintre. Jo em llevo i canto. Que sí? Doncs pues d'acord, estàs d'acord amb mi. Quan ja arribes al casal que dius avui tinc havaneres o avui tinc coral, ja vas amb aquella il·lusió i aquell esperit, la gent s'arregla, se prepara, se'n va cap allà, camina. Tot això és vida, tot això és vida. Uh-huh. Arriben allà i ja veus que ens arriba el mestre, també havíem tingut nosaltres el Carles moltes vegades, fins que, bueno, quan va tocar, hem anat canviant, però és aquella il·lusió de que hi ha la coral. I la gent, i nosaltres, el que fem, ell ja ho sap, el que fem nosaltres és fer-los fer memòria. O sigui, hi ha tallers de memòria, però les cançons nostres, tant el Coral 2000 com les havaneres, tot es fa de memòria, els fem treballar la memòria. Estimular, els estimulem, perquè dius, bueno, doncs sí, bueno, això quan ho farem, quan ho estrenarem? Quan ho sapigueu tot bé, i no surt fins que no s'ha fet prou bé. I això els dona un estímul i una vida. Jo tinc persones a la coral de 94 anys, i com canten, perquè aquí hi ha persones que ja ho saben, com canten. Sí, perquè ara estàs dient, tenim aquí la coral Rossinyol, també, Carles, tu ets el responsable. Tu l'any 2004 vas ser cap gros, ets membre del grup Ministris del Raval, que després ens explicaràs. Com veus que la gent gran, que la gent, les persones grans, quan diuen gran, a partir de 60 i fins a l'edat que sigui, que estiguin tan actives? Perquè tu això ho vius cada dia en la coral, no? Bueno, estan actives perquè tenen ganes i... Estan motivats, no? Els agrada la motivació. I el grup,
el mateix grup porta aquesta dinàmica a vegades d'ajudar-se els uns als altres i de fer activitats. I bueno, és una mica el que diu la Carme, vull dir, el fet d'anar a cantar, sí, sí. A vegades estàs cansat, però dius, va, fas l'esforç i vas, i un cop ets allà, acabes cansat de l'assaig, però acabes satisfet. Satisfet, eh? Satisfet. Això és important. I per acabar cansat i satisfet s'ha d'assaixar molt, s'ha de treballar, hi ha aquesta disciplina. Vosaltres creieu que la Festa Major és un dels aparadors més importants perquè totes les entitats mostrin la feina feta durant tot aquest temps? Com ho veuries tu, Rosa Maria? Tu que també has estat sí, amb molts grups, eh? Molts grups. Jo crec que és l'aparador ideal. O sigui, sí. Qualsevol entitat de Terrassa cerca, busca un espai a la Festa Major per mostrar la seva activitat, donar-se a conèixer, estar integrat a dintre del teixit. És a dir, és un aparador tant per ell propi de que mostra el que ha fet durant l'any com per possibles actuacions futures. No? Vaja, jo com en el seu moment quan dirigia alguns cors, era l'aparador, cercaves un espai adient en la ciutat per posar-te la llista a veure si aquella ara et podia tocar. No? Però aquí el tema és, que dèiem, l'emoció, no? Les ganes, la satisfacció. Llavors, ara que parlem de mostra Festa Major, Felip, vosaltres què representareu, què fareu a la Festa Major aquest any des del Social? Des del Social, aviam, participem com cada any, des de la primera classe de dansa de l'Esbart fins al cos de dansa, participem amb el Cercavila del dissabte per la tarda. Després, el diumenge al matí, participem a l'ofici solemne i a la sortida d'ofici, l'Esbart Agarenc, des de fa 58 anys, bufa, balla al Ball de Plaça de Terrassa. Tot l'Esbart viu amb molta emoció l'arribada de poder sortir a la plaça Vella a ballar al Ball de Plaça de Terrassa. Diríem que és el punt principal, àlgic, sí. El més àlgic de tots, de dir, he ballat al Ball de Plaça de Terrassa. És molt important. És una satisfacció. Ara, el dimarts que ve, sí, dia 30, tindrem l'assaig junt amb les autoritats de... Aquest any serà una mica més complicat perquè molts s'estrenen de nou. Ai, els ensenyeu a ballar. Ens ensenyen a ballar, ostres, sí. Que maco, això, eh? Ensenyem, això és una de les coses que... Rosa Maria ve-te preparant, eh? Jo ja estic nerviosa. Això és una, bueno, de les coses que ha canviat durant, sí, tots aquests anys. Exacte. Quan vam començar a ballar al Ball de Plaça, que jo tenia 19 anys... Fa 4 dies, sí. Fa 4 dies. Sí. Doncs, primer ballava a l'Esbart i punto. Després ja vam començar a que l'alcalde, sí, fes un petit passeig amb la pubilla. Un tastet era. Si era només... Res. Sí, sí, sí. Després recordant, o... Sí, més que res recordant de que el Ball de Plaça es ballava... Primer el ballaven un diumenge els més benestants de la ciutat, després a l'altre diumenge el ballava els no tan benestants i el tercer diumenge el ballava les minyones i el poble, pues es va crear, es va muntar que el Ball de Plaça tingués tres grups diferenciats, sí, de vestimenta que representés allò, i les autoritats van començar a intervenir una mica més. Però ara tots ballen junts, no? Ara tothom va igual o no? O encara no, ha... no, ja, a l'Esbart balla amb tres tipus diferents de vestimenta. Però la dansa, sí, és la mateixa. La dansa és la mateixa. La dansa, la dansa només n'hi ha una. La dansa, sí, només, sí, però representa el que ballaven un dia uns altres dies els altres i altre dia. Tot això, Felip, és el tema de la cultura popular i tradicional, com les habaneres també. I les habaneres també, exacte. Vosaltres també ens presenteu habaneres, eh? Nosaltres també ens presentem habaneres. Nosaltres, bon dia, eh? Bon dia. El bon grup, dia. Bon dia. Bon dia. El grup, bon dia d'habaneres. Nosaltres, que, com a Festa Major, ho farem amb els diferents grups també de tots els casals que tenen grup d'habaneres, el dia 7, el dia 6, perdó, el, sí, dia 6, que és el dilluns de Festa Major, sí, ja fa, això ja portem almenys 4 anys, que ho fèiem al Parc Vall Paradís, ara, i abans ho fèiem al Parc Sant Jordi. Però allà ens tocava molt sol i vam fer-ho aquí. I aquí ens va anar
Perfecte. I aquest any ho continuem. Oli amb un llum, no? Oli amb un llum. Oli amb un llum. Quan una cosa és oli amb un llum, vol dir que lluerna i va bé. Que lluerna i que llueix i que és molt maco. Llueix. Abans dèiem que hi ha moltes organitzacions, hi ha moltes formacions de Terrassa que participen. De 100 concerts, 65 són terrassenques. Una d'elles, Carles, té a veure amb vosaltres, els ministrils amb els sinfònics. Quan actueu, què fareu, què veurem o què ballarem? Concretament els ministrils comencem el divendres, que és l'arribada del drac i la descoberta del Cap Gros. És tota la inauguració de la Festa Major. Llavors, bàsicament, tot i que alguns participem amb la Cercavila, llavors ja passem el diumenge al Ball de Plaça amb les Bartagarenc, gegants, drac, nans, i evidentment llavors recepció també es va anar afegint després, es va anar afegint. Exacte, i llavors ja anem tots cap a l'Ajuntament per acabar fent castells. I llavors el dilluns de Festa Major també participem amb el Serra Llonga, i aquest any, com a cosa extraordinària, tanquem la Festa Major el dimecres amb el Treure Ball Especial, que es torna a ballar al Ball de Plaça, però a nivell de poble, i danses de col·lectives. Bé, que estaràs activíssim, estaràs tota la Festa Major dansant i ballant, millor no es pot estar. Després ja veurem de cara dimarts o dimecres, veiem quina cara fem i aviam quan estem. Hi ha una altra iniciativa, Rosa Maria, que m'agradaria també parlar-ne, que és la música gran, que és a 5:45 al Parc de Vallparadís, que és la zona de la Carpa Torrent de la Font de Segarra. Actuaran aquestes habaneres i també tindrem dos grups de rondalles, no? Totes aquestes activitats fa que la gent gran es motivi, participi i tinguin eines noves, no? Sí, a més que els toca molt la fibra de passat recent o una mica més llunyà, que fa que és l'activitat que fa que els mogui, no? Normalment, una activitat molt innovadora, la gent gran acostumem, ja també m'hi poso jo, a vegades a ser una mica reticent a participar-hi, no? Qualsevol activitat que tingui a veure amb allò que ens recorda alguna cosa de l'infantesa fa motivar. Ens motiva molt més. Habaneres, està molt clar. És un reclam absolut en tota una època que ens reporta tota una estructura, tant de text com de música. És important, aquestes festes populars, la setmana passada en parlaven, però creieu, a part de la cultura popular, com poden ser les sardanes, les habaneres, el coral, el treure ball, hi ha altres activitats, hi ha altres concerts que a la gent gran també els agrada? També hi participen, Carme? Sí, és el que diem. Per exemple, hi ha concerts de Festa Major que venen, que són grups que ja són molt de la nostra època, de l'època que nosaltres ja tenim una edat, i que ara tornen a venir, i els que som grans revivim, altra vegada recordem, tornem a anar enrere d'aquell temps, i recordar és tornar. I això és molt bo. M'estàs parlant del Jordi Dan? Sí, el Jordi Dan, exacte. Anaves per aquí, eh? Jo ja et veia, me'l recordava. És que, exacte. Dic que el duo dinàmico no ve, no ve el duo dinàmico, doncs, home, aquest senyor té 75 anys. Bueno, exacte, té els anys, doncs, ja t'ho dic, una miqueta dels nostres, és jove com vosaltres. Jove com jo. Pels comentaris que hem fet abans, em sembla que omplirem la plaça. Ja t'ho asseguro que sí, ja ho veureu. Ja ho veureu com sí. No ho sé moment, eh? Sí, jo quasi que diria que sí. Vaig pensar, Jordi Dan, i sí, sí. Posem la mà al foc i veuràs com si toquem fusta. Però veuràs com sí que serà veritat. Perquè és això, el jovent potser no està prou, però no ho creu això, perquè ell pensa, ells volen altres coses que els grans, allò que dèiem, bueno, ja en parlarem. Però això sí, els grans segur que hi anirem tots, i segur que llavors sempre un o altre porta l'altre, venen gent de fora. Per què? Perquè sabran, ostres, hi ha aquest, tots cap aquí nosaltres. I llavors, i això dona vida. A part d'escoltar, us atrevireu a ballar? A ballar, i tant. Sí, a veure. El xiringuito, el negro no puede, mare de Déu. Jordi, que les persones grans som els que més ballem, eh? Sí, no, ja m'ho han explicat, ja. Digues. I per poder ballar, el diumenge de Festa Major, al Centre Cultural i Social fem la revetlla de Festa Major. Recordant les èpoques aquelles dels embalats. Correcte. Però m'heu de portar el fanalet, eh? Sí. Exacte. Fem primer una petita obra de teatre, després fem coca i cava, i a continuació un ball. Carall, el ball de Festa Major. El ball de Festa Major. I aquest any ja m'ho he apuntat, que aquest any els diré als responsables d'aquesta activitat que comprin fanalets i que s'ha de fer el ball del fanalet. Jo t'hi faig un apunt.
I el Ball del Ram. I el Ball del Ram, sí senyor. Ball del Rosa Maria. Eh? Això era de la nostra sí, època. Però, no sé. Ell, no sé si t'apuntaràs. Ja, ja veuràs si t'apuntaré. Sí, potser sí. Si vens, et treu-li ballar. Ostres. Oh, ja podeu apuntar-te. Oh, bueno, si seràs la meva dama... Veus? Allà hi serà. Ja, ja, ja tenim una proposta molt interessant aquí. El cartell d'aquest any, l'ha fet un noi molt jove, jo crec que n'hem de parlar, el Roc Roc Grau, de l'Escola Municipal d'Art, i he dit tres adjectius interessants: diversitat, diversió i dinamisme. Creieu que aquests tres, Carles, són adjectius apropiats i encertats per la Festa Major de Terrassa? Sí. Diversitat, en tenim. És diversió, assegurada. Assegurada. Dinamisme, amb el que dieu, em sembla que queda claríssim. Al 100%. A tope. Al 100%, ja t'ho dic. Bueno, ara anem a fer una petita pausa, perquè ja veig que us esteu engrescant, ja esteu aquí, ja estem al Ball del Fanalet i aquestes coses, que ja m'agrada. Sí. Aviam si fem alguna foto i la portarem aquí. Hi ha una altra iniciativa, abans ho dèiem, els Sempre Acompanyats, que és un programa que s'està fent aquí a Terrassa, amb l'Ajuntament de Terrassa, l'Obra Social i la Caixa. I llavors tenim un telèfon perquè truqueu si alguna d'aquestes persones es troba que amb aquesta soledat no volguda, que truqui i l'atendran. Sobretot és el districte 4, que és la Maurina, Can Aurell i la Cogullada. Fem una petita pausa i tornem a estar amb tots vosaltres. Tindrem una sorpresa molt agradable. Ens veiem ara. Terrassa respira, es mou, camina i avança. Batega el ritme que marquen les persones que viuen i fan la ciutat. Has provat mai de seguir el seu pol? Una ciutat que batega amb el ritme àgil i sonor de la cultura popular. Un cor que segueix el ritme que marca l'actualitat política. Unes pulsacions que es disparen amb el ritme frenètic de la vida esportiva a la ciutat. I que reposen esmorteïdes gaudint d'un merescut descans. Per ressorgir amb més força, per tal de fer sentir la veu de tota una ciutat. Els informatius Canal Terrassa, seguim el pols de la teva ciutat. Nosaltres som la teva televisió. Ho veus, ho sents, ho vius. Canal Terrassa, a prop teu. Tornem a estar amb tots vosaltres després de la pausa. Avui parlem de la Festa Major de Terrassa 2015. I parlant de la Festa Major també ens acompanya la Coral Rossinyol, que després en parlarem. Però tenim una sorpresa, tenim una bona sorpresa, perquè ens ha arribat la persona que farà el pregó aquest any. I no és una qualsevol persona, és una persona que ha superat els 100 anys. Sí? Ha superat els 100 anys. La Lluïsa Aubets, ja té més de 102 anys, està flamenca contenta, i ens ha vingut avui aquí al nostre plató de Canal Terrassa, la nit dels savis. Abans de començar, jo crec que hem de fer un gran aplaudiment perquè ha vingut la Lluïsa. Moltes gràcies. De res, a vostè que vingui. Lluïsa, vostè va vindre als 18 anys d'un petit poblet de Lleida aquí a Terrassa. Sí. Com és que va venir aquí a Terrassa? Va vindre a fer de minyona? Perquè hi tenia dues germanes casades. I per això em vaig venir a servir. Oi? Vaig servir i estava molt bé, oi? Però després, no sé, no me'n recordo el temps que vaig estar. Però llavors va morir el meu pare i es quedava la meva mare amb els altres més jovenets. Vaig tornar allà per ajudar-los. I estan vivint allà amb ells, coneixíem un senyor que ens apreciaven molt, i aquell senyor ens va buscar treball Artesa de Segre, no sé si sap on és. Cap a Lleida? Sí, també, a Lleida, cap a Artesa de Segre. Que hi havia una fàbrica de filats. I vam anar allà, i amb la guerra ho vam passar allà. I després de la guerra, quan se va acabar la guerra, vam baixar tota la família aquí a Terrassa. I vostè va viure al rovell de l'ou de Terrassa, al carrer Fontvella? Sí. Oi que sí? I llavors passaven molts carros, passaven de tot, carros i tot allò. Ja, jo, quan vaig a la Fontvella, ja no conec res de Terrassa. Ha canviat molt, les coses. Home, si canvien en 10 anys, en 80 anys, clar que canvien més. Sí, canviats, Terrassa. Com veu Terrassa ara? Com la veu, de Terrassa? Jo la veig diferent. Veig una altra cosa a Terrassa, no ho sé, ho veig molt diferent. Molt abans. Gran, no? Molt gran. Anaves per tot arreu, no ho sé. Ara ha crescut molt, oi, Terrassa? Ha crescut moltíssim. Però fa poc,
en Jordi Ballart, a l'alcalde, li va fer una visita. Jo sé que vostè l'aprecia molt. Em va fer la visita quan va fer 100 anys. 100 anys, sí, sí. I després, al cap d'uns anys, va vindre a fer una altra visita i li va proposar que fés el pregó de la Festa Major. Eh? Sí. Vostè, el dia 3, sortirà a dalt del balcó de l'Ajuntament de Terrassa. Sí. Què suposa per vostè? Està contenta? Jo ja li vaig dir, no li diré sí si no em diu que venen la meva família. Si vini sola, no vindré. Ah, acompanyada de la família. Acompanyada de la meva, perquè tinc molta família. Gràcies a Déu, tinc una família que... Bueno, molt, molt... I tindrà tota la família a dalt del balcó. No ho sé. Sí, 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 mare, i tant, sí, i tant. Sí, sí. Ui, que som... Tinc una bisnieta que té... Això volia parlar. Això volia parlar. Té la Laia. La Laia. 2 anys. 2 anys. Tenia 8 dies quan va venir l'alcalde, que vaig fer 100 anys. I ara aquesta nana està boja per venir. I ai, Lluïsa, ei, Lluïsa. I jo també estic boja per ella. Està boja. M'han dit, no sé si és veritat, que vostè, quan veu la bisneta, la Laia, deixa estar el bastó. No l'agafa, el bastó. Sí, puc, sí. Bueno, però va darrere, no? Deixa, deixa, per això. Sí, sí, acosta-li una mica més. Carme, acosta-li una mica més. Però va, ui. És molt... Sense bastó amb la Laia. No, sí, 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 sí. La Laia, quan ve a casa meva, la Laia, jo estic allà al sofà, ja ve, ja he lluit, ja em ve fer l'abraçada. Això dona una alegria, una satisfacció. Jo per això que li dic, que tinc una família, que no puc dir res. No pot dir res. A part d'una família, també té un hort. Un hort. A què li agrada l'hort? Sí, i què té l'hort? Tinc tomàquets que ja són madurs, que la Laia ja n'ha collit de madurs. Carai, aquesta Laia. D'aquells que estan penjats. Aviam si li farà una amanida. Aviam se li farà una amanida. Ja es va menjar allà mateix. Clar, clar. Sí. I... És un hort que és com, diguéssim, com ara això. És precís. I quan va venir l'alcalde, que tenia 100 anys, tenia enciam, si n'hi vaig donar un alcalde. I em va dir que se l'havia menjat. Se'l va menjar. Bueno, doncs li preguntaré. I va penjar una foto. Va penjar una foto que s'havia menjat a l'enciam, sí, de la senyora Lluïsa. Lluïsa, de veritat que estic molt content que hagi vingut aquí al programa. Jo també. Perquè jo és, també, de veure'ls. És un gran honor. Els veig uns senyors tan d'allò. Sí, sí. Pensi que vostè, amb tot el que ha viscut, el que ha patit, molt, i sobretot també el que ha somrigut... He patit molt. Ha patit molt. Amb jove, amb marit, ui, he patit, amb vida d'allò, sí, clar. Perquè al meu marit li havien de tallar la cama i... Bueno, i mare de Déu, mare. Però això ja ha quedat enrere. Ui, ara hem d'anar a fer el pregó. Amb la vida he patit molt, però ara, gràcies a Déu, doncs moltes gràcies, Lluïsa, per estar al programa Nit dels Savis. Que vagi molt bé el pregó, que estarà envoltada de tota la seva família. Ara anem a parlar una mica amb la coral. Aviam, passem el micro per aquí darrere. La coral, qui agafa? Vostè mateix. El seu nom? Pere, Pere. El Pere, Pere. Què tal la coral Rossinyol, com va? Bueno, jo havia cantat, però ja fa anys que no canto. No cantes. Però bueno, m'hi sento molt bé quan puc estar amb ells. Clar, clar, clar. I llavors, qui canta d'aquí, aviam? Que aixequi la mà, qui canta? Aquí al costat, passa-li aquí, aviam. Soc la seva senyora. La seva senyora. Un canta i l'altre escolta. Molt bé. Sí. Ells acompanya. Doncs jo farà uns 18 anys que estic a la Coral Rossinyol i sentim molt bé. Clar. Vull dir... Què canteu? Alguna cançó, aviam? Bueno, cantem moltes. Una? No, no us faré cantar, eh? No us faré en aquest compromís. Pues cantem, pues mira, ara estem cantant la Beberum, el Nabucó, el Bosso Galà... Bosso... Com és aquella? La Maria Estrenes. Maria l'Estrenes. Ah, la Maria de l'Estrenes. I aquesta Maria de l'Estrenes, com és aquesta cançó? Re, una frase. Què diu la Maria de l'Estrenes? Passi el micro cap a aquella senyora que sap la frase. Aviam. Quina és la frase? La Maria de l'Estrenes, és molt maca. Acostis el micro. Així? És molt maca, almenys a mi m'agrada molt. Digui'm una estrofeta, va. Suposo que ens surt molt bé. I com, què diu la frase, Maria de les Trenes? La Maria de les Trenes. Aquest moment no te'n faria més. No, perquè a més no veniu preparats, les cordes vocals no estan bé, això, i no anirien bé. Això haguéssim sapigut, doncs ja ho haguéssim separat, ja ho haguéssim preparat. Clar, com uns bons artistes, clar que sí. Ara de cop i volta no pot ser. Me'n vaig a taula, seguim parlant. Vale, perquè el que és interessant, això, que ha vingut la Lluïsa amb aquesta activitat, amb aquestes ganes de viure, senzillament, què us sembla l'exemple de la Lluïsa? Molt bé, perfecte. Perfecte.
Jo l'admiro i li dono l'enhorabona per fer aquests anys, perquè està molt bé per haver fet 100 anys i per tenir el cap com té, com parla i com recorda les coses, és immillorable. Jo també, en el nostre casal, també en tenim de senyores de 100 anys, que ara ho deia, i també estan perfectes. Això et dona a veure, et dona a pensar el que s'han passat, encara que hagin passat molt, el benestar que ara tenen. Aquí t'ho demostra. Aquí t'ho demostra. Carles, que sí. Tu que ets més jove, com veus això, què penses? Home... L'objectiu, és l'objectiu aquest, eh? Si podem arribar així, amb aquesta lucidesa perfecta, cap problema. On signem? Exacte. Sí, perquè la gent de Secà, t'hi has fixat que... Cap a les terres de Secà. La gent de Secà arriben més lluny. Secà, eh? Sí. Ja he sentit jo al parlar, dic... I ara quan arribi al social els diré que m'hauran d'aguantar 30 anys més. I tant. Bueno, aviam, 30 anys més hauran d'aguantar. Rosa Maria, quin exemple formidable, eh? Formidable, per mi és una llegenda, llegenda viva, no? En aquest cas, quan dic llegenda no només per vostè, en aquest cas, sinó com a ciutat, no? Perquè tenim el record de com era la ciutat, com es vivia, i això no té preu, perquè el podem transmetre en els nostres, el nostre jovent avui en dia. Aquesta translació entre joventut i gent gran, que penso que aquests ponts, no?, que sempre s'han de tirar. Clar. També m'agradaria doncs, que al seu costat hi ha la seva filla, i que m'agradaria fer-li una pregunta. No l'he fet abans, però ara vull fer-li la pregunta. Si li podeu acostar el micro a la Carme, que és la seva filla. Sí, Carme. Tu com a filla, sent filla de la Lluïsa, amb tot el que ha lluitat, amb tot el que ha treballat, venint de la terra del Secà i estant tan eixerida, què et suposa tu? És una satisfacció impressionant. És que he sigut molt caminadora. Ah, amiga! I camines molt jo. Ha caminat molt. Sí. Home, per nosaltres, jo parlo jo, però també tinc la meva germana aquí, i és una satisfacció, almenys a nivell personal. Vol que li digui? He sigut sosa 25 anys del Barcelona. Ah, i que anàvem a veure acosta el micro. Sempre que jugava. I el dia que no jugava ens anàvem al bosc. Ah, sí. Agafàvem caminar. El cotxe, teníem uns 600 i ens anàvem al bosc. Sí, que és del Barça. Molt. És del Barça. Per això té tanta salut, perquè és del Barça. Clar, perquè li he donat moltes il·lusions, no també tenes. Però bueno. Vostè, sí. El Barça. A mi jo també ho soc, ja. Sí, aquesta sí. Meva bisnieta ja canta l'himne del Barça. Carai, que bé, que bé, que bé. Molt bé, molt bé. Carme, una joia. Sí, sí, és una molt joia. Vull dir, això és satisfacció. És veritat. Sí. Per nosaltres és una satisfacció veure que està així, no? I pensem, bueno, doncs tenir aquesta lucidesa mental que té, perquè realment se'n recorda bé de les coses. A més, vull dir, a part de que només té miqueta de sordera, doncs, quan arriba a casa a vegades a la tarda diu dona'm coses per cosir, perquè li agrada molt cosir, ha sigut molt bona cuinera. En fil negre, és que li faig, eh? Vull dir que és espectacular, perquè jo sóc infermera i no pren res, vull dir, ho té tot bé. Llavors això és, diu, bueno, doncs és una joia tenir una persona així, no? Avui, ja, jo, que és molt vital. Escolta, sí. Avui he entregat un pantalón tejano a les nenes de la meva neta que han sigut a dinar pel seu pare, el meu gent, ai, el sí, meu... Sí, és igual, sí, és igual. Pel sí. Seu pare que me'l va dir, que li vaig cosir. Bé, i avui... Sí. Moltes gràcies, Lluïsa, de veritat, moltes gràcies. Malauradament, no totes les persones arriben a aquesta edat, doncs, amb aquest estat de salut. També hi ha una altra iniciativa que té a veure amb gent que no pot sortir de casa o no pot sortir de la residència, i és que aquí la Fundació La Llar, de la Llar de l'Ancianitat, fan una iniciativa, Rosa Maria, t'ho deixo tu, perquè és una iniciativa, penso, atrevida, perquè és com una mostra de custom, de motos d'aquestes, Rosa Maria? Bueno... Això de que fem una moto custom a la dins de la Fundació de la Llar és tremendo, eh? És tremendo, eh? Qui s'animaria de vosaltres a pujar amb una moto custom d'aquestes així? Qui voldria pujar amb una moto? Harley. Tanto que la Lluïsa aixecarà la mà, eh? No? Doncs bueno, es fa una mostra d'aquestes motos, tal com deia en Jordi, a la Fundació de la Llar, l'antiga ancianitat, que els coneixem els vells antics, eh? Sí. I bueno, espero que tots a la Festa Major hi aneu a veure-ho, eh? Que estàvem parlant de la Festa Major i és un dels llocs, una de les activitats més que es fa dins de la ciutat per poder anar a gaudir de la mateixa, desplaçant-nos una mica i compartint també l'espai amb gent que està dins de la residència, que també penso que és molt interessant. Mm-hmm. També és important doncs, que hi ha unes jornades de portes obertes de museus i visites concertades sobre el patrimoni de la ciutat. Aquí a Terrassa tenim molt patrimoni, o sigui, parlem de cultura, però tenim les esglésies,
tenim els centres culturals, tenim un potencial arquitectònic molt gran, no? Sí, com sí. Ho veieu, Carme? Jo ho veig perfecte. Jo sé que cada any hi ha molta, molta activitat, hi ha molta gent que ho van a visitar-ho, de Terrassa. Hi ha gent de Terrassa que abans no s'havia vist i ara, el que dèiem abans, gent que ve de fora, que venen a visitar-ho. Portes obertes. Això és fabulós. Podríem dir potser que la gent gran actualment teniu moltes més inquietuds? Pues sí, jo et diria que sí. Sí, perquè abans totes aquestes coses estaven vedades, diem, més o menys. I ara... Abans no hi havia tantes coses, claro. Hi havia altres ocupacions i, sí. I ara tenen el moment bo per fer-ho. Ara la gent, els que som grans, tenim més temps lliure per fer aquestes coses. Ja tothom comença perquè ja cobra una miqueta, ja té un estatus de vida millor que es tenia abans. Els fills tenen els seus fills, els avis també els en cuidem molt, però és molt diferent, tenen ells més autonomia de si mateixos. I es pot fer aquestes coses, que abans no es podia fer, perquè els avis sempre estaven obligats a casa, i en canvi ara poden sortir. Tenim els casals, tots, que la gent doncs surt i disfruta, es disfruta, perquè ja tenim de tot una miqueta, i n'hi ha molts, no és que sigui un o dos, no, en tenim una pila de casals, i això és el que dona imatge a Terrassa també, jo ho comprenc, veig els altres puestos, perquè jo també sortim amb altres puestos que fem intercanvis, però vull dir, això dona vida a la gent gran, als que som ja grans. Carme, estàs dient tot això perquè estem parlant de la Festa Major, però exacte. És interessant el que dius, exacte. Durant tot l'any feu activitat, no és ara que dius, bueno, d'aquí ens despertem dos mesos abans, Felip, què hem de fer? Sinó durant tot l'any hi ha activitat, durant tot l'any a l'envelliment actiu. Tant pugui ser els balls de country, tant pugui ser sardanes, coral. Exacte. No pareu, oi, Felip? No parem absolutament cap dia de l'any. No. Mira, per donar-vos una idea, jo ara marxaré de vacances el dia 14. Doncs ahir ja vaig preparar la documentació que ha de sortir a primer de setembre, perquè l'ensobrin i la preparin per sortir el mes de setembre, referent al terrassenc de l'any que es farà al novembre. O sigui que... Us anticipeu, estem, ja, clar. Estem sí, encara sí. Al juny i ja estic treballant pensant en el novembre. Exacte. Clar, perquè tu estàs dintre del jurat. Jo sóc el president del jurat, sí. És el president del jurat del terrassenc de l'any. Sí, sí. Sí, sí. Des de quin any portes? Portes 7 o 8 anys. Porto 8 anys com a president. Jo vaig... Jo era vicepresident primer, i quan l'Amadeu Aguado va passar a l'Ajuntament, va deixar el càrrec i jo va haver el relleu. Vaig agafar el relleu d'ell. Vaig complir el que li faltava de mandat com a president, em vaig presentar a les eleccions, molt bé. Vaig guanyar les eleccions i em vaig tornar a presentar als 4 anys i com que em vaig presentar jo sol, Va sortir tu, oi? Sí. Vale. Això és democràcia. I ara ja, el mes de novembre hi han d'haver novament eleccions, jo ja he presentat la candidatura. Ja he anunciat que presentaré la candidatura, perquè fins al 7 de setembre, de setembre no es pot presentar. Felip, esteu ben distrets, estàs ben distret, eh? Aviam, ja això que dèieu abans, de que estem distrets, és que la gent gran d'avui en dia, o molta de la gent gran d'avui en dia, molta, moltíssima, estem vivint la vida. Exacte, claro. Estem vivint la vida. Abans treballàveu tant. Sí, sí. O quan s'arribava a 76 anys, el meu avi quan va arribar, va morir abans que d'arribar a 76, però va arribar esgotat totalment. Sí, sí, sí. La jubilació era el 65 perquè es vivien 65 i poca cosa més. Justit. La torna. Sí, sí, el meu pare va morir en 94, ja va viure uns quants més. I ara molt, millor. Això no era normal. Però és el que em deia la Lluïsa, que ella ha caminat durant tota la vida, i suposo que tu també, Carles, això ho veus a la coral, al cor, no? quan canten i tot això. Quanta gent hi ha? Quanta gent sou? Estem sempre entre els 25 i 30 persones. I de les edats? El cantar allarga la vida. Clar, per això. Sí. Home, diuen que el mal espanta, no? A més a més. Sí, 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 el mal sí, espanta. A més a més. Sí, sí, sí. I amb tota aquesta gent, com quan arriben, què comenten, què parlen? Perquè no és tan sols cantar, sinó és comunicar-se, conèixer sí, gent. Sí, no, clar, aviam, arribes a l'assaig i parles de tot. Vull dir, tant pot ser de les notícies del dia, com dels equips de futbol, com de la situació que puguis tenir a com casa. Com del Rajoy. També, també, de tot el que sigui. Llavors allà et treus una mica el ventre de penes, no? I desfogues una mica,
Llavors comença l'assaig, te n'oblides dels problemes. I per tant això és una teràpia. Perquè mentre cantes has d'estar atent, per cantar has d'estar atent al director, a prendre aquella nota, a dir aquella lletra, les indicacions que et donin i te n'oblides dels problemes. Estan atents, Carles, ara que els tens aquí, estan atents? Sí, home, sí. Es porten bé? Sí. Es van portant bé, no? Ho intenten, ho intenten que sí. No, no, i tant. Estan tots aprovats. Vale. El que és interessant és això, l'envelliment actiu, fer activitats durant l'any, tindre, Carme, el cervell ocupat i tot això. Jo crec que això des de l'Ajuntament, Rosa Maria, ho teniu claríssim, que s'ha d'apostar per als casals, per les entitats de gent gran, perquè està demostrat, i aquí tenim un exemple, la Lluïsa, que... L'envelliment actiu és, vaja, per nosaltres és primordial en aquest aspecte, no? Tenir el que deia el Carles, el fet de que quan tens un entorn de gent gran que pot fer activitats que li milloren la memòria, l'aspecte físic, el nivell de relació humana, això no té preu. I s'ha de seguir vetllant perquè això funcioni i cada vegada més, fins al punt que jo encara apuntaria una altra petita cosa, no? És aquests nou jubilats que aviat entraran, que són els que aviat faran 60, 65 anys, com els hem d'anar integrant a dintre del teixit de gent gran que ja coneixem, no? Això també és un repte que crec que seran, almenys jo me l'he posat com a repte durant els propers 4 anys. És a dir, aquest punt de l'acompanyament de la gent gran, que ho comentàvem abans, i com integrar-los, no? Com integrar-los, i també, jo et demanaré un altre repte, perquè la gent gran sí que es motiva i va molt, però moltes vegades són moltes dones, els homes els hi costa una mica. No sé com hem de fer això, Carme. Doncs mira, jo dic una cosa. No em diguis que tens la solució, Carme, perquè això... Home, tota la solució no la tinc, però jo sé que puc dir que a la nostra coral actualment tenim més homes que dones. Estem de sort. Això és estar de sort, perquè la veu d'home, tu ho saps més bé que jo, els baixos, els tenors, és fabulós. Són el coixí de la coral. I per tant, nosaltres som 59 a la coral, eh? Coral 2000, som 59. Cantem a quatre veus, com tu ja saps, però amb aquest coixí que tenim d'homes és fabulós. Ara me n'entrenarà i més, ara n'entraré més pel setembre, si Déu vol, ara estem acabant també. Bueno, des d'aquí ho fem, però una crida, no? Qui vulgui fem venir, una crida, també que vinguin, sí, homes, dones, qui vulgui homes, a cantar. Homes, dones, ara tinc 5 dones per entrar al setembre i 2 homes que m'han arribat ara. O sigui que, bueno, miraré de convocar-los, que són molta gent que no hi cabem, que tenim una sala molt gran però que no hi cabem. Ara, és fabulós. Jo els invito a tots que el dia 7 cantarem la coral al nostre casal, que es pugueu venir a sentir, sentint-se el concert d'estiu, que és el que fem de tancar, que val la pena sentir-la. De vegades vens, Carles, sí, tant, doncs el dia 7 t'invito, perquè aquest any hi ha una novetat. Queden tots convidats. Queden tots convidats els que vulguin venir. Sí. I els que ens sentin i ens vegin, doncs també. Tothom pot venir, perquè val la pena sentir una coral de 59 persones, que tenim persones de 90 anys i 94, i ja s'ha de veure com canten. De totes les veus es torna amb una. Això costa molt, eh? L'activitat coral és una de les activitats que poden fer a nivell de gent gran, no? Sí. A vegades són nouvinguts i per tant han d'aprendre com es canta. Carles, això ja ho tenim clar. Altres vegades són excantaires que han estat amb altres corals que perden alguna condició física, però es poden seguir cantant. I aquí hi ha un programa que crec que també és interessant, que és el Cantagrans, que es fa a l'Auditori de Barcelona i que moltes vegades, bueno, aquest any, sé d'alguns d'aquestes entitats corals d'aquí de Terrassa que hi participaran i que per tant cantaran a l'Auditori. Quan es farà això? El mes de setembre. Cap al setembre. Aquí guardem moltes coses per setembre, eh? O sigui, bueno, és que el setembre s'indica tot, eh? Es va obrint. Bueno, ens hem de preparar l'agenda. A l'estiu són vacances. A l'estiu tot a cucaviu, però les activitats al setembre. S'han d'aparcar. A l'estiu tot a cucaviu i durant tot l'any envelliment actiu. S'ha de fer així. Hi ha una altra proposta, que també és interessant, la Carme, que deies propostes, tu també. El rebost. El rebost, doncs, que és una entitat molt important d'aquí. Vendre mocadors, vendre samarretes, vendre també banderes, d'1 a 3 euros, i aquests diners es destinaran doncs per aliments al rebost, perquè malauradament no tan sols a Terrassa, sinó a tota Catalunya, doncs hi ha gent que ho passa malament. Llavors nosaltres, que estem tan flamencs i rient, doncs no costa res contribuir amb una samarreta, un mocador, una bandera. Carme. Sí. Nosaltres, el nostre casal, ja ho fem això ja fa molt temps, fem 2 cantades a l'any a Torressana, a l'Ecosia de Torressana, i la cantada que fem allà és per recollir menjar per tothom i recollim
Molt bé. Bueno, molt, moltíssim. Terrassa és una ciutat molt solidària. Molt solidària, molt, moltíssim. Sí, molt. I amb el grup de veneres recollim llet pels nadons. També fem dues cantades al Cafè Teatre, ja dic a Montes i tot, i anem a cantar nosaltres al carrer, cantem, tant per Nadal com ara, ara també hi tornarem, i recollim gent, o sigui, llet. Pels infants, que falta moltíssima llet. Arreu. I clar, ja és una llet especial, vull dir que recollim els diners, venen allà i llavors ells compren la llet. Vull dir, ho som de solidaris. Ara que esteu parlant d'aquest tema, que és important parlar-ne, vosaltres creieu que arrel, després d'aquesta crisi, doncs us heu donat compte que, sobretot gent gran, no arriba a final de mes, o pateix, o està malament. Felip, tu que portes anys, ho has detectat, ho has vist, ho has ensumat? Sí, hi ha molta gent jove que ho passa malament. I com a conseqüència de la molta gent jove que ho passa malament, hi ha molta gent gran que ho està passant malament, perquè bona part del que tenien per viure regularment bé ells, ho estan passant perquè els fills no visquin tan malament. Sí, senyor. I aleshores està la cosa de que hi ha molts avis que fan això, simplement d'avis. Sí. D'avis i d'avis i d'avis i tot ho passen cap als fills, sí, perquè sí, hi ha molt jovent que ho està passant molt malament. I de retruc, la gent gran aquesta ho està passant malament. Però jo animo a tothom que surti a la Festa Major, que vingui del 3 al 8. No podem fer l'agenda, no podem repassar tots els actes perquè són moltíssims, però al web de l'Ajuntament es pot trobar tots els actes tant de divendres, de dissabte, diumenge. Avui n'hem repassat uns quants. I si no, poden passar per la casa Soler i Palet a buscar els programes, buscar partits arreu de la ciutat. Sí. Jo crec que sortint al carrer ja es veurà bategar la ciutat, perquè segur que a qualsevol indret de la ciutat es veurà que és Festa Major. I vosaltres creieu que la Festa Major també va bé per retrobar-se amb la gent, els veïns, aquells familiars, aquell conegut, que també és un punt de trobada així, Carles? I tant. Abans ho comentàvem també que no fa masses anys, per Festa Major, molts terrassencs marxaven. Sí. I el dilluns de Festa Major et trobaves tothom a la costa. I ara ja fa molts anys que molta gent es queda. Exacte. I molta gent de tots els barris de Terrassa participen a la Festa Major. Clar, també, a l'haver-hi moltes entitats, si com a entitat hi participes, doncs ja et quedes tu, et quedes els parents, es queden els amics, i a vegades et trobes gent que només els veus aquests dies de Festa Major, i durant l'any, clar, com que no treballes amb ells, i no, doncs el punt de trobada és Festa Major. Clar, és un punt d'integració molt important. Rosa Maria, això també ve donat, com diu ell, que hi ha tantes entitats culturals, tantes entitats esportives, que fan bategar la ciutat. Fan bategar la ciutat. Jo ara aquests dies, en la precampanya i tal, amb la campanya, he visitat molts barris de Terrassa, justament amb les festes majors abans de la festa gran, i realment la quantitat d'entitats que fan coses per la ciutat és tremenda. I si aquestes entitats després poden acabar participant en la festa gran, diguem-ne, de la Festa Major del centre, doncs això és tremendo. Clar, sí, és molt important. És fabulós, és fabulós. Felip, tu com ho veus això? Et troba gent que fa temps que no veus i fas la xerrada per la Festa Major? Sempre n'hi ha de gent, perquè, aviam, la Festa Major és una festa, com ho diu? La meva dona diu una frase que és molt d'allò: tothom surt del niu. Tothom surt del niu. Sí. Tothom surt del niu. Sí. Et trobes a molta gent que durant l'any és difícil que les trobis. Sí. Però aquests dies hi ha trànsit. Hi ha tantíssima gent pel carrer que et trobes amb un, amb l'altre, amb l'altre, amb l'altre. Hombre, què tal? Com fa? I què feu? I la nena, i el nen, i el no sé què. Després, ara mateix jo, el meu fill viu a Barcelona, a Gràcia. Doncs jo li diré, escolta, diumenge heu de venir a dinar a casa. I els actes a petar de gent, eh? Doncs, sí, doncs, a tot arreu. Doncs, sí. Vindran a dinar a casa, per la tarda sortirem tots, i el meu fill també es trobarà amb molta gent que fa, mira, fa dies i dies que no els ha vist. Que no s'han vist. I la gent d'aquí a Terrassa veuran el meu fill i diran: hombre, com ha crescut, que s'ha fet gran, ja, oi? Com s'ha crescut. I aquest és el teu nen, oi? Que és maco. És el nen, ja, que gran s'ha fet, no? I quina alegria que dona. Quina alegria. Ja estem acabant, més o menys, el programa. Ja estem acabant. Vosaltres, després de la Festa Major,
Aquest estiu què fareu, Carme? Alguna idea, alguna iniciativa? Pues sí, jo me'n vaig de vacances 8 dies, sí. 8 dies, perquè no puc més, eh? Sí. Ja tinc una caseta de pagès i estaré allà. Però vaig 8 dies a platja perquè és per la salut, perquè em va molt bé. Va perfecte. 8 dies de repòs total, de repòs total, i llavors vinc cap aquí, llavors sí, ja tinc tots també, perquè els uns, els altres, o que sigui, però ja en principi seran 8 dies de, ja de relax. Carles, cap on anirem? Bueno, primer a casa reparar coses que no puc fer durant l'any i que ja s'han de reparar a l'estiu. I després anirem un dia, uns dies cap a prop de Calaf, a passar uns dies allà també a la Festa Major. Molt bé. Rosa Maria, algun plan? Sí, d'entrada. A part d'estar a l'Ajuntament. Bueno, aquest és el primer pla. Aquest és el primer pla. Posar-nos al dia, conèixer al fons la ciutat, conèixer a fons els programes que tingui. I si em queda una setmaneta, que crec que estarà així, acompanyar la mare en un balneari. Tinc moltes ganes. Pues aprofitar el balneari, que anirà molt bé, per carregar piles, eh que sí? Sí, sí, perfecte. Sí, sí. Felip, cap on anirem? Sí, sí, sí. No em diguis doncs que jo faré més vacances que tot això. Ah, sí que tenies de gràcia veure el teu fill? No. Ah. No. Jo ja fa 3-4 anys que... Després de Festa Major, o sigui, el dia 14, concretament... Anem ràpid, si no t'ho deixaré dir, eh? Concretament aquest any, el dia 14, me'n vaig al Somontano. Al Somontano. Perquè bueno, la meva dona és filla de Sales Bajas, del Somontano, allà on hi ha les bodegues... Doncs pues aviam si et veus una copeta de vi del Somontano en salut a la nit dels savis i estarà fet. A la vostra salut. La setmana que ve no estarem aquí, evidentment, perquè estarem de Festa Major, però el dia 10, el divendres dia 10, parlarem de l'estiu. La gent gran què fa a l'estiu? Té propostes, no té propostes? Hi ha gent que no pot marxar, hi ha gent que sí. En parlarem el dia 10. Que tingueu molt bona Festa Major i si voleu vindre de públic, 93 788 33 33 i a totes les xarxes socials. Ens veiem el dia 10 amb un altre La nit dels savis. Gràcies. Per Festa Major, tant petits com grans esclaten d'il·lusió.